És molt important, ja ens ha passat a tots i ho sabem, vull dir, mengem per una necessitat fisiològica, o sigui, sí que és un plaer, però al final la nostra finalitat de l'alimentació és nutrir-nos. Clar, els aliments ens han d'aportar els nutrients que nosaltres necessitem, vitamines, minerals, proteïnes, hidrats de carboni, greixos. Clar, l'aliment ha de ser de la màxima qualitat perquè al final és com la nostra benzina. Si ara féssim una pregunta així al nostre voltant, quantes varietats de carbasses coneixes? Pues algú et dirà una o dos, però és que mínim n'hi ha 400 i cadascuna amb una particularitat molt diferent. I tot això s'ha perdut al llarg dels anys per això, perquè al final la indústria què busca? El que és més productiu, el que és més rentable, el que aguanta més i més temps. Clar, la resta no dona tant rendiment, ho deixem de cultivar. Una de les coses que nosaltres sempre, tant el Víctor com a mi, que tenim el laboratori gastronòmic, que sempre hem buscat i realment és la nostra passió, és trobar producte de proximitat, producte de qualitat, però sobretot totes aquestes varietats que s'han anat perdent al llarg dels anys. Aleshores, quan tu tens molts productes molt diferents, pots fer molts altres plats divertits, xulos i que siguin molt creatius. Això et dispara la creativitat i això és el que hem trobat ara i que és el que estem començant a treballar, doncs tota aquesta varietat que ens permet variar el que és les nostres receptes amb sabors, amb textures, amb colors i al final tot això ens aporta aquests nutrients d'una manera més creativa i més dinàmica.